La recollida d'aliments i roba! Nosaltres hem de demanar a uns senyors que estaven per aquí a la plaça i els havíem de demanar que ens portessin roba i menjar per als pobres. Vam penjar papers a la botiga amb els Rangers. I com a Rangers vam realitzar la memòria, que durant la recollida vam estar fent fotos i després vam passar el vídeo final a l'entrega de folars. Els pioners i caravel·les vam fer un servei que consistia en tenir uns inflables i diversos jocs, i llavors la gent que portava aliments podia jugar a l'inflable. Sí, bastanta gent. Bastanta gent que... Ja, hi havia molta gent que deia que no. Sí, una caixa de robes. Tota plena? Sí. Molt bé. Bueno, això és la caixa del síndic. Molt bé, molt bé.